El Rosso Deportiu ha explicat la seva versió dels fets respecte a l'ajornament del partit de la Lliga Europea contra el Viareggio. Per recapitular, cal anar fins al 4 de novembre, quan l'Acers, mitjançant un tuit, va anunciar que suspenia el partit perquè el vol que havia de portar el conjunt italià a terres catalanes es va cancel·lar. Els roginegres no van entendre la decisió dels italians, ja que fins a tres equips diferents es van trobar amb la mateixa situació, però sí que van viatjar utilitzant un altre aeroport. El Viareggio pren la decisió de no agafar cap més vol. Això és el que entenem nosaltres. Nosaltres en aquell moment els diem que això que és una competició europea, que això és que no té cap sentit, i ens diuen que ells poden anul·lar els partits que vulguin. A partir d'aquí, el Reus Deportiu va proposar jugar el 3 de febrer. En l'hoquei no hi ha cap norma que digui que els partits pendents s'hagin de jugar abans de la segona volta. L'Acers, però, ha obligat el Reus a fer-ho i haurà de jugar el 30 de desembre, carregant encara més el calendari dels roginegres i deixant-lo sense temps per descansar. És una vergonya el que ens han fet. I més pensant en els nostres jugadors i en la temporada que ens queda per davant. Perquè nosaltres, com sabeu, sempre hem dit que nosaltres volem lluitar per totes les finals i per totes les competicions que tenim en aquests moments. I ens hem sentit desprotegits, menyspreats, els hi és igual tot. Vull dir que així el hoquei no podrà avançar mai. El club roginegre apunta directament a l'Acers i al seu president. Amb l'Acers, amb el senyor Fernando Grassa, no es pot parlar, perquè jo i el Toni Sánchez hi vam parlar, i és contra una paret, vull dir, no hi ha res a fer. La seva resposta va ser: jo anulo los partidos que quiero y los pongo cuando me da la gana. No en tinc cap sensibilitat per res, per res. Jo suposo que si hagués sigut un equip portuguès, doncs les coses haguessin anat diferent. Jo ho dic obertament perquè ho penso. Per tot plegat, el Reus Deportiu jugarà el seu 30è partit de la temporada el 30 de desembre contra el Viareggio. El duel europeu tindrà lloc a les 8 del vespre a Sant Sadurní d'Anoia.